Bon dia, titis, bon dia, tastaolletes. M'estic plantejant, en un cas hipotètic, si ara jo anés a qualsevol persona al carrer i li digués «Ei, tu, molta merda!», m'estaria ficant en problemes, oi? I tanmateix, pels actors, es veu que no només no està mal vist, sinó que a més és una manera de donar bona sort. Realment, pel que sembla, els catalans tenim una estranya obsessió amb la caca. Que si el caganer, que ves a la merda, que són com cul i merda. Caga, tio, que l'has cagada. Uf, quina merda! Quanta merda! Però el famós molta merda d'on surt? Aquesta expressió té una història molt llarga, de fa molts i molts anys. Bé, tampoc tants. Resulta que quan jo era una joveneta capellà al segle XVI, la gent anava al teatre, la gent rica, clar, amb carrosses. I clar, les carrosses les porten els cavalls i els cavalls fan merda. Com més merda, més cavalls, més carrosses, més gent, més públic, més diners. És a dir, molta merda, molta prosperitat, que guanyis molts diners, nano, que vagi bé l'obra. I a tastaolletes també cal dir que hi ha qui diu que el terme molta merda ve de quan les companyies teatrals eren ambulants. Així doncs, com més defecacions es trobaven al llarg del camí, volia dir que al següent poble més gent hi havia i per tant més públic i un altre cop més diners. Així que ja sabeu, titis, molta merda. Bona nit, titis. Bona nit, tastaolletes. I bé, ara és el vostre moment, podeu decidir de subscriure-vos al meu canal o bé mirar altres vídeos de teatre o bé aquí baix teniu el temes de ciències, que també tinc alguns vídeos posats i encara més avall teniu el meu compte de Twitter que intento ser bastant activa i us podeu assabentar de les últimes novetats. Què? Que hi ha qui diu trenca't una cama per desitjar bona sort? Sí, home, vés-te'n a la merda.